Sí. Bon dia a tothom. El primer que volia dir a tota la gent que ha vingut de lluny. Sé que heu agafat autocars des de Lleida, des de Girona, des de les Terres de l'Ebre, des del centre de Catalunya. Gràcies, companys i companyes. Moltes gràcies. Ara, a les 11 del matí, els 5 membres de la mesa farem una roda de premsa al Parlament de Catalunya. Explicarem de forma concreta com ha anat la meva declaració, però us vull avançar que tot el que he dit ho podria signar també la presidenta del Parlament de Catalunya, el vicepresident del Parlament de Catalunya, la secretària primera del Parlament de Catalunya i la secretària quarta del Parlament de Catalunya, els 5 membres que estem imputats de la mesa del Parlament. Escolteu, només us volia dir dues coses. La primera, com heu comprovat avui, Catalunya parla amb moltes banderes. Tenim un gran poble, poble que somia i somia amb molts colors. Aquest és un dels valors més importants d'aquest país. Gent del nord, gent del sud, gent de l'est i gent de l'oest, que parla diverses llengües i que somia Catalunya de diverses maneres. Si som un sol poble, som invencibles, amics i amigues. Per tant, siguem un sol poble. La unitat és allò que ens fa forts i ens fa fortes. Gent que pensa de maneres diferents, però que llegeix la democràcia de la mateixa manera. Som una nació i volem decidir. Diguem-ho ben fort. I acabo. Aquesta unitat, cuidem-la. Cuidem-la com cuidem la nineta dels nostres ulls. Aquells que ens volen a trossos, aquells que ens volen dividits, aquells del PP que estan a Madrid i se'n fan creus de que aquí hi hagi banderes de tants colors, els diem no, som un sol poble. Amb un sol poble serem lliures. Visca Catalunya! Visca! Moltíssimes gràcies a tots els que heu vingut des de diverses parts del país per acompanyar-nos. Avui i tants altres dies com hem vingut a declarar, heu estat aquí amb nosaltres, fent-nos sentir el vostre suport i el vostre escalf. Moltes, moltíssimes gràcies perquè vosaltres no falleu mai, mai, mai no falleu. Em sento orgullosa de tots vosaltres per ser-hi sempre, sempre que us necessitem hi sou. Gràcies, moltíssimes gràcies.
crec que parlo en nom de tots els membres de la mesa si us dic que avui som aquí per defensar la sobirania del Parlament, la llibertat d'expressió i la democràcia. Som aquí perquè no acceptem que des d'altres institucions es prohibeixi expressar idees polítiques il·legítimes. No acceptem que ens diguin del que podem parlar i del que no podem parlar al Parlament de Catalunya. No acceptem que debatre i votar sobre un referèndum pugui ser un delicte. Som aquí per garantir que el Parlament de Catalunya és el vostre Parlament. Nosaltres hi som perquè vosaltres ens hi heu posat i només vosaltres podeu posar i treure diputats i diputades al nostre Parlament. Som aquí per donar veu a tots els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país. Som aquí perquè defensem i defensarem que només els ciutadans poden decidir el futur d'aquest país. Som aquí perquè som demòcrates i als demòcrates no ens fa por ni el debat de les idees, ni les querelles, ni les urnes. I vull agrair especialment la vostra presència perquè avui, com tantes altres vegades, heu demostrat que qui declara davant d'aquest tribunal és el poble de Catalunya, no els que ara el representem. Per acabar, deixeu-me dir senzillament que juntes i junts vam començar votant i juntes i junts acabarem votant. Visca la democràcia i visca el poble català! Visca!